Moreno, Esdor Assistents, Guillermo Ballester, Villar. Ara hi tocant, a punt de perdre, Òscar no s'ha percatat, deixa el valor, recupera per allà davant Unió Esportiva, Pascal. De nou, taules en este contra. Ahí està Pascal, jugant per allà davant Unió Esportiva. Se l'emporta Omar, entra Omar en l'àrea. I ha tingut que rebutjar el valor i ningú el tenia. Recupera de nou Pascal per a el llevant Unió Esportiva. El llançament des de la seva porteria, però vol en defensa, en la demana, a punt d'estar d'arribar aquest valor massa fort. Un espigueta a la banda. Equip a la banda. Pegueta a la ratlla. I se lluita. Vol eixir el Vilarrea. El llevant, però està molt ben col·locat. De l'equip llevantrista per davant del valor. Ara a veure si eixa velocitat que arriba el jugador del llevant d'Unió Esportiva a fer la centrada i ha pegat a l'exterior de la red. Al tirar-se eixa falta per part de llevant d'Unió Esportiva, rebutja la defensa de... I serà el valor per a... El llevant està Pascal. Pascal que se m'ha pegat a la banda, continua Pascal el valor, prepara el centre Pascal, però li s'ha acabat el camp i ha de treure el porter del Villarreal, Kilian, que pràcticament no ha hagut d'intervindre en aquesta segona. I diem que demà podem veure a les 12 del matí aquesta selecció de Japó, selecció de Brasília. Jo el llevo. Volent així el llevant, tot això que se'n va Pascal. I volia falta. Serà l'última ja de les pilotes que tinc el llevant d'Unió Esportiva. Pedro, jo la vull de tir. Salutació des de l'Alcúdia, quan hi ha el set acte d'aparició, els dos equips al terreny de joc, el llevant Unió Esportiva i la selecció de Japó, per primera vegada també al Torneig Internacional de Futbol, i els dos equips ja de 11 ara a 0 hores de la nit. Per part del combinat de Yamasura. El llevant Unió Esportiva, era Pascal que volia girar el valor, i així... Ahí está Pascal, que a la banda. Ahí tenemos Pascal que entra desde el área. Ahí está de nuevo Pascal verse en el balón. Y ya falta a favor del Llevant Unió Esportiva. Llevant Unió Esportiva 0, selección de Japón 0. Pascal juega per Llevant Unió Esportiva. Igual pega ETA, es el. Ara Pascal que volia fer-se de nou valor és Pascal. I hi ha falta a favor del Llevant Unió Esportiva. Ahí disposa a treure Mossa. Per dins. Ha tret el valor. Se'n nota. Ahí està Pascal que entra en l'àrea. Pascal que se'n va a terra. Està de tirar-lo a terra. A veure si hi ha algun canvi per part dels dos conjunts, i de moment no veiem canvis en ninguna de les dues formacions. Són les 11 que comencen la primera part. Es comença és per fer-li cas a l'assistent. A vegades no volen banyar-se els àrbits i deixen la responsabilitat. Yes!
Vamos a ver.